Solsona Informació. Bé, hola, bon dia a tothom, bona tarda al qui ens estigui veient a través de 22 TV i al qui ens estigueu veient de YouTube. Moltes gràcies per haver clicat play. Anem a repassar el Solsona d'aquesta setmana. Tenim un Solsona cultural a tope. Amb una mala notícia, o amb una notícia que nosaltres ens ha dolgut una mica. No és cap mala notícia, però és un avançament. Aquesta setmana ens n'hem enterat de que la trobada de gegantons que es fa cada any el dia 16 d'agost amb motiu de Sant Roc, doncs aquest any no es farà. La família Caelles, que va començar com qui no vol la cosa fent una trobada de gegantons aprofitant la Diada del Sant, fa 17 anys que ho fan, s'ha anat fent gran, és un acte que considerem nosaltres que és molt important per tot el jovent i per tota la canalla de Solsona i per lo que implica, i doncs aquest any la família Caelles no ho farà. S'ha de fer alguna cosa i entenem que les institucions s'hi han de posar, s'han de posar les piles, doncs a veure com ho fem. La trobada de gegantons és un acte mitjans d'agost que reuneix amb molts nens, molts avis i moltes famílies i és important. La Montserrat aquesta setmana també ens ofereix un escrit de la Solsona de l'any 1943. És molt xulo veure com era Solsona aquella època. Què més tenim? Una interessant entrevista amb el Miquel de la Vinya. El Miquel de la Vinya va ser el primer pilot instructor que va volar aquí a Solsona amb un ultralleuger fa ja, doncs mireu, parlo del 84. El Miquel de la Vinya és l'impulsor de l'Aeroclub del Bages, va ser el promotor, ara ha celebrat 25 anys, i és un dels organitzadors també de la Lleida Race One, que va ser el cap de setmana passat. Parlem amb ell, veurem el primer vol d'un ultralleuger al Solsonès i coneixerem aquest món dels avions. I per finalitzar, us vull ensenyar tres dibuixos. Hem començat el concurs de dibuix aquesta setmana i tenim el dibuix de la Clara. Tenim el dibuix del Pol, el Pol ens dibuixa sempre, i tenim el dibuix de la Laura. Aquests tres dibuixants ens han fet els petardos de Sant Joan. Hi ha concurs de dibuix i hi ha regals per tots els que ens hi participin, o sigui que agafeu el Solsona i a dibuixar. Solsona Informació, cada divendres a la teva llibreria.